Avui anem a parlar de les lleis més trambòliques del Codi d'Hammurabi. Però antes, espera. A mi háblame en cristiano. ¿Qué collons és això? El Codi d'Hammurabi és un dels primers codis de lleis de la història. Vamos, com a que té quasi 4.000 anys. L'edat de Jordi Hurtado, més o menys, pa que mos entenguem. I bueno, el codi este tenia unes lleis un poc qüestionables, anem a dir-ho així. Si ja n'hi ha coses de la Constitució que poden sonar passades, imagina't lo que volem aquí, saps? Però antes de continuar, volia dir que he agarrat esta idea del vídeo de Ter, que el deixaré per aquí per a que pugueu veure. Només he vist la primera, ja he parat, però no veurem influenciat per les demés lleis que triava. I jo només espero que no siguin totes les mateixes abans, saps? Comencem amb una forteta. Espera't a veure que agarre l'aparato este. Llei 25. Si s'està incendiant una casa i el que va apagar el foc li dona per furtar algo i clavar-se-ho a la butxaca, serà llançat al foc allí mateix. Aquí faria falta algun vacío legal o algo, bé, tu imagina't que és casa del teu veí, entres i dius, hòstia, vaig a guardar-li això perquè no se li creme i després li torne. I directament no et dona temps a tornar-lo perquè t'han arreballat el foc, saps? Llei 2. Ojo a esta, atenció, Si algú li tira un malefici a un altre sense cap prova de que siga culpable, el tema s'arreglarà de la següent manera. Al pobre xaval que han maleït l'arreballaran al riu i si es mor allí, sa casa passarà a ser de l'altre, del flipat este que anava de xaman. Però si sobreviu serà aquell al que mereixerà la mort. Vamos, que per maleir algú tenies que estar molt segur de que no saberà nadar, perquè si no la portaves clara. Llei 8. Si algú ha furtat un bou, porc, ase, etc., al temple o al palau pagarà 30 voltes el seu valor. Però espera't, si ho ha fet un noble, en comptes de 30 només 10. No vaig a ser que es quede sense diners, saps? A estos les faria falta un impuesto a les grandes fortunes. Llei 110. Si una sacerdotisa que no es queda en el claustre obri la taverna i entra dins per a beure, se la cremarà. Que ja veus tu, si li apeteix fer-se una birreta a la dona, a tu què collons t'importarà, Hammurabi? És que a tu què t'importa? Busca't una vida, home. Llei 127. Si algú difama a una sacerdotisa o a la dona d'un home lliure sense aportar la prova, el duran davant d'un jutge i li afeitaran el front. En això estic en part a favor, perquè moltíssimes voltes la gent amolla merda per la boca sense tindre ni idea de res, pel m'han dit què, i després el mal ja està fet. Llei 129. Si es troba a una dona a casa dormint en un altre, se'ls nugarà junts i se'ls llançarà a l'aigua. Una manera un poc forta de castigar una infidelitat, però bueno, teràpia de xoc, que suposo. Llei 148. Ojo a esta, que si la complies eres un red flag de manual, Si algú s'ha casat amb una dona i esta es posa malalta, podrà casar-se amb una segona dona, però no podrà tirar a la malalta de casa. I ara pense jo, però com vas a tindre la cara i tan poca vergonya de casar-te en una altra, quan a l'habitació del costat tens a la teua dona, gitaeta i malalteta, tossint i passant-ho malament? Home, no. Red flag. I l'última, la llei 196. Esta se la conegueu segur, 100%, vamos. 100%, que dia jo quan estava d'Erasmus. Si algú li treu un ull a un home lliure, se li treurà un ull també. Vamos, el ojo por ojo de tota la vida, que ara l'hem substituït pel coti per coti. Però bueno, los tiempos canvien. I bé, si heu arribat hasta aquí, podeu deixar-me en els comentaris què vos han paregut aquestes lleis, si vos han paregut justes, si vos han paregut fruixetes inclús, aquí cadascú. I si compartiu ja sabeu que m'ajudeu molt. Vale, va, au!